Déu meu! Tenim les concursants que han perdut els papers. És la idea. Val, recordem que quan acabi aquesta ronda les concursants tornaran a tenir 15 minuts per anar a preparar la següent, el següent assalt. Quan vulgueu. Les paraules, quines són? Nosaltres i cambra. Vinga. Que fins avui no ens coneixem. 36 mails i dos cafès, només. L'Anna, de Sant Celoni. I jo, de Reus. L'Anna i la Carmina, la Carmina i l'Anna. Dos instruments. En orquestra de cambra, que primer van distants i després es matxambren. I aquí hem vingut a jugar amb la paraula. I ens enfilem a la taula per endevinar-la. Justícia poètica i traducció abandonada. Seguim cultivant els solcs amb l'aixada d'aquella versada que neix espontània. L'aigua que arriba en broll de poesia, la rega i la rega, sovint, cada dia. S'enxopa de tinta que viu dintre un llibre i ens mulla els cabells i l'ànima lliures. Així som nosaltres, tan lliures, tan terques. Només hem vingut amb una promesa, tocar-vos les ànimes fredes i calentes. Bueno, crec que el públic ja sap que va a aplaudiments, no? Després de cada cosa em sento una mica absurda, però ho seguiré fent, va, fins que no em diguin el contrari. Segona parella. Hola. Soy yo. No eres tú, no. Bona tarda, bona tarda. Bueno, m'imagino que tots... Les paraules, vale. Sí, ara, sí. Les nostres paraules són desposseïts, sí, sisplau, Jordi. I carrer. Doncs m'imagino que tots i totes sou aquí perquè teniu set de vers, nosaltres també, i així iniciarem el nostre poema. Som set de vers. De carrer, de vida, de tendresa tota. Desposseïts i al mateix temps posseïts. De drets, de la hipocresia, del vestit nou de l'emperador creuant els dits rere l'esquena. De carrers blancs i negats de llàgrimes, de gust, plaer i de sopa de pollastre. Carrers d'olor a mà d'obra brata, de cables d'electricitat fent de pentagrama, d'escudella barrejada, de perdona amb mare. En Jordi i l'Òscar, maldestrament i potser fins i tot una mica amb una certa ingenuïtat, buscant versos tristos de combat, intentant inventar carrers desposseïts de realitat, la veritat. Deixeu de buidar paraules que no sentiu desposseïdes. Deixeu en pau els carrers, els murals, les firmes. Deixeu en pau la nostra vida. D'un gos que mira amb ulls de ca, el colom a l'arbre, avança la dona, el seu amor, ella, la mar. Implacables, ells. Morint, escriuen. No, morint, no. Ens assassinen. Implacables, nosaltres serem també. Ens hi va la vida.